Francès, francès, francès. Com ho hem d'escriure? Amb E tancada o amb E oberta? En primer lloc, tenim les paraules francès, anglès, irlandès. Totes aquestes paraules podeu observar que en el Diccionari Normatiu Valencià ens permet escriure-les tancades i obertes. Això depèn dels blocs dialectals. A tot el bloc occidental sentirem francès, al Rosselló francès i a l'Alguer francès. Al bloc oriental continental sentirem francès i a les illes les dues, francès i francès. Parlar els mallorquins ens ho mostra amb més de detall. A l'est de Menorca, ceba. A l'oest, ceba. A l'oest d'Eivissa, ceba. A l'est, ceba. A la major part de Mallorca, ceba. Mentre que a l'interior veiem ceba. Això per què ha sigut? Perquè en llatí o bé hi havia una E llarga o bé hi havia una I breu. I això ha donat la nostra E, E, E. En segon lloc tenim els verbs que acaben en endre, que els participis fan, per exemple, aprendre, après, comprendre, comprès, atendre, atès. Ara bo, al bloc occidental, atès. Al bloc oriental, atès. I després, a les illes, atès o atès. En tercer lloc, tenim els verbs acabats en ar, com per exemple, comprar, on la primera i segona persona del plural comprem, compreu, la gent del bloc occidental la fem e. Ara bo, al bloc oriental es farà comprem, compreu, és a dir, e oberta. I a les illes es fa compram i compreu. No es fa exactament vocal neutra. Això per què és? Perquè si ens basem en el verb amare, en llatí, la segona A era llarga i esta s'ha quedat en A. És a dir, en un principi, els verbs acabats en ar fèiem nosaltres compram i vosaltres comprau. Simplement a les illes s'han quedat així, perquè són de la primera conjugació. Per exemple, abans era amar, amam, amau, correr, correm, correu, servir, servim, serviu. Realment, qui s'ha quedat igual que fa 800 anys ha sigut a les illes. En canvi, l'imperatiu a les illes sí que el fan amb vocal neutra, és a dir, comprem, comprem, comprem. En quart lloc, els verbs acabats en eure, com per exemple, beure, deure, seure. És a dir, veus, veu, seus, seu, deus, deu. Que això, al bloc oriental, seria veus, veu, amb oberta, i veus, veu. Per què? Perquè veure, per exemple, ve de vivere, amb i breu, com acabem de dir. I per últim, paraules com per exemple el número 7, amb e oberta, en totes les varietats dialectals, com que ve de septe, amb e breu i no e llarga, ha donat e oberta, 7. En canvi, tinc molta set, que procedix de cite, amb i breu, d'acord? Això ha donat set, set, set. I en el mateix cas està la paraula pes, la paraula pera i la paraula ceba, que han fet pes, pera, ceba i pes, pera, ceba. Llavors, en conclusió, les paraules que acaben en es les accentuareu amb accent tancat si pertanyeu al bloc occidental, al Rosselló o també a l'Alguer, i l'escriureu amb accent obert si pertanyeu al bloc oriental. Això sí, si feu vocal neutra, simplement la pronuncieu com l'heu pronunciada sempre. I res més, si teniu cap altre dubte, pregunteu al vostre lingüista de confiança. Vinga, fins una altra.